La tardor és una època en què el temps canvia sovint, una època de risc de pluges fortes i d'inundacions. Les prediccions meteorològiques es fan més necessàries que mai. La majoria de la gent confia en les previsions dels meteoròlegs, unes previsions que fan amb satèl·lits i mètodes científics. Però hi ha una sèrie de gent, al camp o al mar, que fa els pronòstics amb mitjans diferents. El comportament dels animals o la forma peculiar d'un núvol els donen dades per descobrir quin temps farà. En aquest reportatge es recull una interpretació poc coneguda dels senyals del temps. Per avui, que farà bon temps, que no farà mal temps, pot ser que faci una mica de vent, però res més. De tronada i tempestat, res. Ara, el dia d'un canvi de temps, o una tronada, o el que sigui, o una tempestat a la tarda, o l'endemà al dematí, o que s'agiri una ventada molt forta, l'abella doncs ho sent, es veu que ho nota el canvi de temps i doncs està rabiosa, i llavors es mal i faci fum i això, és molt fàcil que et piquin. I aquest ho farà. Des de sempre, el pagès ha observat el cel, les plantes i els animals que té al voltant en busca d'allò que en diu senyals. Fets que, a força de repetir-se, han quedat fixats com a indicis del temps que farà. Alguns d'aquests senyals els dona el comportament dels animals salvatges i de corral. Molts els consideren una mena de baròmetre. És una ciència casolana, diferent de la meteorologia moderna, i que pot ser un complement útil per a la predicció local. Home, sí, que ajuda. Ajuda molt a saber el del temps. Mira, els animals fan un canvi, els dies que senten el canvi de temps, o mengen més, s'atipen més, miren de procurar d'anar ben tipes a la quadra o el que sigui. I elles noten el canvi de temps, que no se solen equivocar massa. De vegades les persones sí que ens equivoquem, però els animals no massa. Els canvis de temps, mira, les eugues, ara tal com les tenim aquí, si elles estan soles, que no les amulla ningú, i me pasturen totes de cara cap allà, doncs assenyalen vent, però han de ser totes al mateix costat, totes de cap igual, Però això ho assenyala la millor 2 o 3 dies abans, No és exacte, perquè avui les eugues, això ja ho assenyalen una mica abans, En Joan de Falgàs és molt conegut a la Garrotxa per prediccions com aquesta. Com la majoria de pagesos, escolta els informes meteorològics, però creu que per encertar-la amb les coses del temps cal fixar-se en els fets locals. Ells ho diuen un tema general i moltes vegades, doncs això ho estic visquent. Ells diuen que plourà, que ve pluja, tu i aquí els vents que tiren aquí a Orga no hi ha per cap perill de pluja, el bestiar no assenyala pas pluja, perquè ara precisament ha passat 15 dies que anaven dient que venia pluja i la gent, doncs, com que és sec, doncs hi sembla que la gent hi pars més atenció perquè com ve molt, deien, que plourà. Jo deia, guaita, les vaques dormen al mig del sol, no crec pas que plogui. N'hi ha que no se'n recorden, però cada fenomen del temps té el seu refrany i cada refrany té la seva lliçó. Diu, el vent de ponent té una manta a llevant. La va veure riguent i torna plorant. Què vol dir? Doncs vol dir que si era el vent de ponent,
I llavors, a darrere, al ponent, doncs ronca el torrent, doncs sempre sol ploure. Normalment sempre sol ploure. Qui viu més aquesta ciència popular és la gent gran de pagès, que veu com ara desapareix al voltant seu una forma antiga d'interpretar el món. Moltes tradicions relacionades amb el temps ja són cosa del passat, un calaix de sastre en què es barrejava el sentit comú amb la superstició. Treien les creus i totes aquestes coses, plantaven pels temporals que no passés pedra, i les pedregades, i tots hi deien el Pare Nostres i coses així, i s'anaven entretenint d'aquesta manera. Es posa foc a terra i llavors es posaven les herbes a sobre i que deixen cremant i aquell fum deien que feien marxar les bromes. No sé, van els temporals. Diguéssim, espantar el temporal perquè no fos tan fort. No sé, deien que llavors el temporal es desfeia, o bé decantava, no passava al poble, això, feia això. Quina mà d'ornetes, ja foten al camp. Ja veuen la cosa mal parada. Si sóc a la casa, com veig venir una tormenta, ja veig la mala cara o la bona cara que fa, doncs llavors ja pujo cap aquí dalt al campanar. Primer s'ha de tocar l'oració, llavors tocar Pai Nous, que en diuen, ning-nan, i llavors, si no vol recular, ventar la campana. El sonido de la campana va contínuament sempre dins la boira i la segueix tota, travessa, perquè d'allò no, ell travessa. I com que es pica contínuament, cada segons, picar un cantó i l'altre, diu que hi va seguit, allà dins aquella boira, doncs llavors aquella boira, com que no es pot agafar, perquè aquell sonido no es pot agafar, llavors allò es va primant, es va desfent, perquè no es pot agafar l'un amb l'altre. Quan es formava un temporal d'aquests, les bruixes diu que van a davant, i guiar cap allà on s'ha d'anar a fer mal. I per això, llavors, és quan, segons deien, fan formar la pedra. Es forma la pedra, que aquell aire tan fred, i llavors forma aquella pedra, i llavors elles van a davant cap allà on ha de tirar el temporal. Hi ha un cabell. Hi ha un cabell segut com és la pedra. Això sí que ho puc dir-ho jo, perquè aquestes que van caure aquest dia hi era. Aquestes que van caure aquest dia, te'n recordes tu? Que ho vam veure? Un pèl de cabra. Com un pèl de cabra. Com un pèl així llarg hi havia. Les esquilaven i elles se'n devien dur els pèls a dalt i com que van a davant, doncs, però havien de tenir molta feina per anar ficant un pèl a cada pedra. Pagès donàtic no omple el graner. Sí, bueno, esclar, però encara s'hi creu, quan vols fer planters això, encara tothom els fa amb lluna vella, Si vols fer una colotera o un enciam o pastanac o el que sigui, tothom ho fa amb lluna vella. No, ja has anat a tallar els cabells, et vas als cabells amb lluna tendra, creixen més que no pas que hi vagis amb lluna vella. Si és lluna vella, els cabells no creixen tant. Si és amb lluna tendra, els cabells creixen més. Els cabells, no sé, però la fusta demaneu amb una persona que talli boscos i veure si ho deixen tallar-ho per segons conservar quina fusta, ho fan amb lluna vella, Si era amb lluna vella no es pollava tant com amb lluna tendra. La lluna tendra es pollava més aviat, la fusta. Sempre es refiaven pendents estaven dels senyals que si ara farà vent, que si ara... Perquè també deien que... també n'hi ha un altre, quan canta la reineta, quan se sentia la reineta, es canvi de temps segur, també. Jo ja diria que és la professor d'Arbúcies, perquè ha començat molt poc pel capdamunt, i ara ja s'ha allargat molt avall i molt amunt. Això és la professor d'Arbúcies que deien antes. O sigui que això, el senyal que tenien antes els 3 dies, que havia de canviar el temps, que havia de ploure.
I a més, la lluna, ahir era ben marinera, veu, avui ja no és de marinera, perquè la veuen ara com està posada, ara està dreta com aquesta eina. I ahir estava així. I quan està així és marinera, que diu que és canvi de temps. El repte màxim pel meteoròleg d'estar per casa és dir el temps que farà al llarg de tot un any. Per fer-ho, s'ha inventat tota mena de sistemes, com els calendaris del pagès i els pronòstics. Un mètode molt estès a Catalunya és l'anomenat calendari de la ceba. El calendari de la ceba es comença, això representa que és el gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. Bé, ja tenim els 12 mesos. Ara veieu amb això si fa això. A cada fulla s'hi tira una mica de sal. I ara tu, durant l'any, doncs dius, veiem, vaig a veure el calendari de la ceba. Pujo, ja, quin mes és el que està més humit? Doncs mira, és l'octubre. Tindrem un octubre plujosa. És el que es referia en aquell temps la gent perquè no hi havia els medis que hi ha ara. Jo crec que és més bé ara, que ho veuen tan bé els satèl·lits i això. Però tot i això també veig que també s'equivoquen. Les senyals són d'aquí a l'Albera, que veig aquests núvols allargats i suposo que serà tramuntana. Almenys el dematí, A la tarda el temps pot canviar, però ara segur que el dematí és tramuntana. I podria com més tard, més encara. A mesura que el sol vagi naixent, ell irà entrant. Com per al pagès, el temps ocupa un lloc important en la vida del pescador. La gent del mar també busca els senyals del temps. Però enmig de corrents i de vents canviants, la predicció és difícil. Aquí aquest golf, el golf de Lleó, és un golf de molt mal controlar. Com plou, es queda a tramuntana. Perquè llavors tenta tramuntana, potser te fotrà una ratxa de vent forta que polsejarà i a cap de mitja hora, 3/4, calma. Tot torna a venir perquè no hi ha una correntada que hi ha avall que fa por. Corrent avall, amigo. Les especulacions sobre el temps que farà són l'etern tema de conversa i controvèrsia en les llargues hores dels pescadors a la vora del mar. El meu pare sempre m'ho deia, diu, tal fa el cel, tal fa la mar. I és veritat. Sí. Mira, i les corrents igual. Pots veure corrent a llevant, que hi hagi mar de fora, corrent a llevant. Tot i que ara els pescadors vells i joves confien sobretot en la previsió meteorològica, hi ha indicis locals que segueixen considerant fonamentals per a la pesca. El lluç vol que faci bastanta lluna, saps? I avui, i ara mateix farà el ple de la fosca. Llavors vol dir que demà, poca cosa, però has de fer alguna cosa. Passa que moltes vegades penses que serà un vent i serà un altre, i a vegades inclús sentim el parte i mos don nord i no n'és, vull dir que no pensis, que sempre ho endevinen, perquè aquest golf és un niu de sorpreses, això, Mira, el que fa el cel, fa la mar, això per descomptat. Si tu veus que hi ha corrents vol dir que t'entrarà al nord o t'entrarà el que sigui, no? Perquè la corrent no porta res. I si el cel es mou, el mar es mou, això ja... Mira, sortint de Porticat ja ho veiem, vull dir que és molt fàcil, no? Veus que ja el mar va fent coses, i això és perquè hi ha grup. Llavors això no falla, no falla. Hem enfocat, I hi ha un refrany que diu que si vols mentir parla del temps. Quan havia sentit aquest,